Els fantàstics llibres voladors del senyor Morris Lesmore. Morris Lesmore estimava les paraules. Estimava les històries. Estimava els llibres. La seva vida era un llibre escrit per ell mateix, pàgina a pàgina. L'obria cada matí i escrivia sobre les seves alegries i les seves tristeses. Sobre tot el que havia après i desitjat. Quiquiriquí! Però de sobte, un dia el cel es va enfosquir. El vent va començar a bufar i bufar molt fort i va fer volar la seva casa. I totes les lletres que havia escrit al seu llibre. Tot va quedar escampat. I Morris no sabia cap on anar. Llavors, Morris va mirar cap al cel. Alguna cosa estranya i volava per sobre d'ell. Es va preguntar si seria un ocell, però se n'adonà que era una xica portada per una colla de llibres voladors. Aleshores, ella li va dir: Hola, Morris, per què estàs tan trist? Tota la meva vida ha quedat escampada i no sé on anar ni què fer. Pren el meu llibre preferit, t'ajudarà. Bon amic, vine amb mi. Jo et duré a un lloc meravellós. On el portarà aquell llibre volador? Aconseguirà Morris Lesmore trobar les lletres del seu llibre? S'endinsaran noves aventures? Si ho vols descobrir, només cal que comences ja a llegir el llibre.